parell d'ells pues detectan de que lo diré en castellano así nadie se enfada. Detectamos de que el aparcamiento de la... Vamos, lo farem en català i en castellà. Tots fa prou anys que viuen aquí, Sí. Doncs bueno, el tema d'aparcament de la part baixa lo tenim bastant malament, sobretot totes les persones que tenim vehicle a l'hora de poder aparcar. El 60% dels vehicles que estan aparcats als nostres carrers, i quan dic nostres carrers és des de l'estació fins a Jaume I i del carrer Caputxins fins al carrer del Mar, són de gent de fora. Resulta que tota la part central, diguéssim, de Tarragona és fora de la part. Llavors, com que ells no volen pagar, què fan? Se baixen aquí a la part baixa, deixen el cotxe el dilluns fins als dimecres que pleguen i se lo tornen a portar i lo tornen a portar una altra vegada el dilluns. Llavors, què passa? El comerç, el poc comerç que tenim aquí, la gent, i jo poso un exemple, baixo a Baixador del Puerto a comprar una lavadora i comences a donar tons i al final on te'n vas? Cap al Carrefour o cap a l'Eroski? Els restaurants, els pocs restaurants que tenim aquí, la gent que vol vindre a dinar no pot aparcar i al final marxa. Inclús els treballadors, molts que se quedaven a dinar al voltant del seu treball, avui en dia, a les dificultats econòmiques que tots tenim, què passa? Molts venen a dinar a casa, no poden aparcar i al final han de llançar un bocadillo per la finestra perquè marxin una altra vegada. Aquesta situació nosaltres no la podem tindre perquè les raons són aquestes, no? Si volem fomentar el comerç, ha d'haver aparcament. Sí que és veritat que avui en tota la vida s'ha de pagar i sí que és veritat que s'han reduït unes tarifes tant per residents com per les persones no residents, però que siguin treballadors d'aquí de la part baixa i d'aquí ja de parlar el Pedro i el diré el senyor Setias de lo que són el pagament de les tarifes. I avui per avui, a l'estudi que més o menys hem fet, la zona taronja seria al carrer del Mar i al carrer Lleó i tot el que és zona verde per als residents seria des del carrer Podaca fins al carrer Jaume I i des del carrer Sant Miquel fins al carrer Real. Solament quedaria com a zona blava plaça de los Carros, carrer Apodaca i el tros que baixa de la Villa Lluna, carrer Sant Magí, fins a la cantonada del carrer Cartagena. Però tot això és modificable, tot això es pot canviar. O sigui, que no hi ha, ja això serà així i s'hi acabarà. No, tot això és modificable. Per això el gerent, ara els dona una miqueta més explicacions i el company Pedro Sánchez, que és el president de l'Associació 21, ell comentarà una mica de les zones en coses de mig anys, totes les zones que s'han fet de verd i taronja i el sentiment del veí i el sentiment dels presidents de la federació que ha sigut un èxit rotund per al veïnat, per al comerç i per totes les persones que volen visitar tota la zona. Pedro, te passo la paraula. Molt bé, bona tarda. Bona tarda. Jo, com bé ha dit el company José, com a president de la federació que aglutina 20 associacions de veïns de la ciutat de Tarragona i algunes als barris, nosaltres estem dintre també del pla de mobilitat, que tot això, com tots sabem, és ben ordenat pel pla de mobilitat de la ciutat, i en el pla de mobilitat, al ficar les zones d'aparcament, taronja, verdes i blaves, us puc parlar del que nosaltres hem viscut amb altres associacions de veïns que també pertanyen a la Federació Segle XXI com l'Associació de Veïns del Pol. Nosaltres vam detectar, començaré dient una cosa molt clara i és a ningú s'ha de pagar. Si jo vinc aquí a dir que estem tots contentíssims perquè volem pagar cada dia més, estarem dient una fal·làcia. I mentides no m'agrada dir mai. A veure, el que sí que és veritat és que els veïns que vivim a les zones on no n'hi ha o on no hi havia zones blaves, zones taronges o zones verdes, que les zones verdes són per nosaltres, per als residents, pels veïns, els nostres fills, els nostres nets quan venen. Perquè avui
I a més, jo, quan m'havia de venir a la reunió, feia uns dies que hi rondava per aquí, a més tinc família, ma germana viu aquí al costat, hem estat observant i ens passava el mateix que ens ha passat a Monestir de Poblet, al Destal Can Muralles, Torrents i Vives, jocs on quan van ficar les primeres pintades de les zones noves i zones verdes, els propis veïns van ser molt reacis, en principi. Però el tercer dia que estaven ficades, vam observar que els vehicles, com tenen vostès aquí, vehicles que estan una setmana, 15 dies o 21 dies aparcats i que no són veïns d'aquí, o sigui que vostès quan venen a intentar aparcar han d'estar donant 40 voltes i vostès hi viuen aquí. Vostès són els residents d'aquí. Vostès són els que han de poder aparcar aquí. I això, amb zona blanca, com està ara, si miréssim tots amb els números de les matrícules dels cotxes que tenim aquí aparcats, veuríem que de cada 10 cotxes, de cada 10, no em quedo curt, 7 no són d'aquí. 7 cotxes són de dalt, són de les zones verdes, de les zones blaves de dalt, que com ells no volen pagar, venen cap aquí baix. I llavors el que fan és treure'ls qualitat de vida a vostès, treure'ls jocs d'aparcament a vostès i que els vostres fills o els vostres nens quan venen aquí a visitar-los o a dinar o a qualsevol hora del dia a voler aparcar no tenen lloc per aparcar. Qualsevol de vostès ho saben millor que jo, que he vingut i he estat donant per almenys 15 voltes per aquí amb tota la problemàtica que existeix. I són hi aparcament allà baix, on està la zona blava, al final, quasi a l'avinguda que baixa, cap al Serrany. Qui guanyarà? Vostès. Recordin quan ho dic ara, jo no voldria pagar no sol això ni altres coses, però qui guanyarà en qualitat de vida seran els veïns que hi visquin aquí, perquè podran venir cada dia i tindran lloc per aparcar davant o molt a prop de casa seva perquè vostès són els que viuen aquí. I els que venen aquí a usurpar, així de clar i amb aquestes paraules, a prendre'ls a vostès el lloc d'aparcament, a aparcar i a deixar vehicles semiabandonats, perquè estan setmanes i mesos aparcats aquí a zones blanques, traient-los a vostès el joc, aquests seran els que perdran. Aquests que els estan deixant abandonats els cotxes i que els vostres fills, vostès mateixos i els vostres nets no poden aparcar, aquests seran els que perdran, vostès hi guanyaran. Per això li dic que nosaltres la sensació i el que hem viscut en cada una de les associacions de veïns en les quals s'han ficat, s'han pintat les zones, han guanyat en qualitat de vida al veïn. I encara els direm ells, tenim associacions de veïns que estan reclamant-ho per activa i per passiva que li expliquin, com els explicaré i els podré dir perquè mai sempre dic les coses com són. Com al carrer Goya, tota la zona de l'associació de veïns del carrer Goya fa moltíssims mesos que està demanant que li fiquin una zona color taronja o una zona de color verde perquè ells no poden aparcar. Els propis veïns que viuen allà no tenen lloc per aparcar perquè el reste de la zona colindants venen i s'aparquen. Exacte. Per això els dic, després, amb el torn obert de paraules que suposo que donarà el senyor José, qualsevol cosa que vostès creguin o necessitin, estem aquí per contestar-nos. Ara, si us sembla bé. Molt bé, Pedro. Abans de donar la paraula al gerent, al senyor Sergi, tenim aquí el recolzament de 97 establiments del carrer del Mar, carrer Lleó i carrer del Mar. D'establiments que no poden dir que aquesta reunió, però aquí està tot per escrit dient que sigui l'aparcament, sobretot per als veïns, perquè d'aquesta forma també es beneficien. Jo no sé dir com ho fem. Bona tarda a tothom. Gràcies al president de l'Associació de Veïns, al president de la Federació. En principi, a mi el que sí que m'agradaria és començar una mica per donar 4 pinzellades del que hem estat treballant amb el pla de mobilitat urbana i sostenible de Tarragona.
Més que res perquè el pla de mobilitat moltes vegades parlant sembla que només estiguem fent coses amb l'aparcament i és un pla de mobilitat que és molt més ampli. És un pla que contempla 80 actuacions amb 7 àmbits de treball, moltes d'elles, com ja coneixen, per exemple, com tot el que és la millora de la xarxa d'autobusos municipals, ja està també posada en marxa, en paral·lel amb tot el que és la regulació, la nova regulació de l'aparcament a la ciutat. Aquest sector, el sector 3, per nosaltres, que li hem dit així, és l'últim en principi on s'aplicarà aquesta mesura de l'aparcament. Com ja hem comentat, ja el sector 1 i el sector 2 ja pràcticament està finalitzat tota la implantació. No només contempla el barri del Port, sinó que s'estén una mica més enllà. El barri de del Carme també està dins d'aquest sector, perquè ens va fins a l'avinguda, des d'avinguda Roma, Rambla Nova, fins a arribar a l'estació de tren i fins al mar. Amb aquest sector 3, tot el que és el barri de Verge del Carme ja està regulat, ja hi ha moltes zones que són actualment, en aquest moment són zona blava, carrer Jaume I, Pere Martell, etc. Tota aquella zona d'allà. En principi, el que es tracta és de traslladar les mateixes mesures que hem aplicat en altres zones de la ciutat, amb el mateix criteri, portar-les aquí. Què vol dir això? Això vol dir que nosaltres estem contemplant 3 tipus de regulació. La regulació en zona blava, que ja la coneixem tots perquè fa molts anys que funciona a la ciutat, la regulació verda i la taronja. La regulació verda, que en aquest cas és la que estem implantant, perquè amb número de places de zona blava no estem posant més de les que ja hi havia, l'únic que estem fent igual és moure algunes que no tenien sentit on estaven situades, perquè normalment les places de zona blava són places destinades a estacionament de molt alta rotació, ja sigui perquè hi ha serveis administratius allà o perquè és una zona molt comercial, etc. I requereix que hi hagi una contínua rotació. Després tindríem la regulació verda, que és la que prioritza l'aparcament dels residents, on els residents tenen un preu molt inferior als que no són residents, i el que es vol és una mica el que ja s'ha comentat a la taula, facilitar l'aparcament de les persones que viuen en aquell barri. Nosaltres, i això sí que són números a la mà, vull dir, amb estudis de camp, el que sí que tenim detectat és que les zones blanques, la rotació que hi ha és nul·la, per no dir que no existeix. Una vegada una persona ha trobat una plaça en zona blanca, aquell cotxe pot estar allà hores i hores, i dies, i setmanes, i mesos. Quin problema ocasiona això? Ocasiona que una persona, un individu, està utilitzant exclusivament per ell un espai públic on en principi tots tindríem que tenir dret a poder utilitzar també. Amb l'experiència, tota la regulació en zona verda que hem instal·lat, aquesta rotació s'ha produït, s'ha liberalitzat molt d'espai en via pública, molt d'espai que ha sigut aprofitat per veïns d'aquella zona. En aquest barri, la informació que nosaltres tenim és que hi ha dificultats, i si no m'ho rebran vostès, hi ha dificultats per trobar aparcament contínuament. És complicat trobar aparcament per la zona d'una manera ràpida i senzilla. Amb aquesta regulació el que es pretén és afavorir això, vull dir, el no tenir que estar donant toms a l'hora de buscar l'aparcament. Per què? Primer, el primer motiu és per un tema de contaminació. A la ciutat teníem un trànsit
que nosaltres diem trànsit paràsit, on tenim constantment vehicles donant voltes que no és que facin no és que aquests vehicles vagin a un puesto, sinó que ja estan on volen anar, però com no troben l'aparcament el que estan és donant voltes a uns carrers fins que trobin un lloc. Aquest continu tràfic que existeix, evidentment, genera contaminació, però genera una contaminació que podria ser un risc per tots en general, però particularment per la persona que està donant voltes, el que li genera és una despesa excessiva de carburant, una crispació constant a l'hora de poder trobar aparcament. Evidentment, si nosaltres facilitem molt més aquesta rotació de vehicles, les places disponibles pels residents de la zona a l'hora de trobar aparcament es facilita molt. De fet, en altres zones, els comentaris, un cop que ja estan implantades les zones verdes que ens arriben, és feia 30 anys que no aparcava a la porta de casa meva, mira, i ara ja fa uns mesos que sí que podem. Una mica el que es busca és això. Aquí el que s'ha optat és un model prioritzant els residents sobretot, però també, com s'ha comentat abans, per donar una sortida al comerç. El comerç en una zona, i al final el comerç és un dinamitzador normalment també dels barris, el que necessita és una mínima rotació perquè els clients que puguin anar al seu establiment puguin anar. Perquè si no, si jo sé que m'he d'estar 20 minuts donant voltes per poder anar a fer el que es digui una gestió, una compra, qualsevol cosa, al final optaré per anar a un altre tipus d'establiments que sé que tinc el pàrquing garantit i que en 30 segons sé que tindré el cotxe aparcat, tindré un ascensor i faré el que tingui que fer. Però aquí hi ha aquestes dues vessants. Per un costat, prioritzar i facilitar l'aparcament als residents de la zona, que és el model que hem optat. Hi ha altres ciutats que opten per altre tipus de model, però nosaltres creiem que la prioritat era facilitar l'aparcament als residents i, com a segona prioritat, era intentar donar a tot negocis, establiments, comerços, etc., tots els negocis del barri que també tinguessin aquesta mínima rotació imprescindible perquè els seus negocis es poguessin veure afectats en positiu. Per una altra banda, també entenem que dins, en un barri no només hi ha residents i establiments on van a comprar els clients, sinó hi ha un altre tipus de gent que necessita trobar aparcament, com poden ser els treballadors d'aquests establiments o treballadors, aquí teniu alguns nuclis administratius que també treballaran amb certes persones que també tindran aquesta necessitat. Com s'ha comentat, amb el plantejament que tenim actualment, que no està tancat, que és un plantejament que està totalment obert, el carrer del Mar i el carrer Lleó en principi anirien de regulació de zona taronja. Què suposa la regulació de zona taronja? Suposa que el resident paga el mateix preu que a la zona verda, exactament igual, són 0,40 cèntims al dia, i el que no és resident pot aparcar, actualment està a 2,30 al dia, però a partir de l'1 d'agost es baixa a €1 al dia. Què vol dir? Que un treballador que tingui que estar 8 hores o més treballant en un establiment a la zona, per €1 al dia podrà aparcar en aquesta zona destinada una mica a un estacionament de més llarga durada que no el que pot ser la zona blava o la zona verda. Però inclús així, el resident a la zona taronja també té el mateix preu que la zona verda per sortir beneficiat respecte als que no són residents. D'acord? En principi, en tot aquest sector, tot el que s'instal·la és zona verda, excepte aquests dos carrers que hem comentat que estarien taronja. També és veritat que el fem taronja perquè aquí
en breu obrirà un equipament, que és l'Escola Oficial d'Idiomes, on vindran estudiants i també se'ls vol garantir una mica que puguin trobar l'aparcament amb un preu raonable. Però bueno, aquests dos carrers que anirien en color taronja i la resta aniria en color verd, a excepció del carrer Apodaca i la plaça dels Carros, que creiem que per establiments, per sector administratiu, són unes zones que requereixen una més alta rotació que el que dona la zona verda, i en principi anirien de zona blava. Nosaltres estem parlant que els 40 cèntims al dia són de dilluns a divendres, sí, que és quan està en vigor la regulació. Dissabtes i diumenges, en principi, ni les zones verdes ni les zones taronges estan en funcionament. Són de dilluns a divendres, que és quan hi ha més problemàtica. A la zona blava sí que és de dilluns a dissabte, perquè com normalment estan situades en zones molt més comercials, el dissabte sí que segueix necessitant aquesta major rotació. En principi, aquesta és la previsió que estem treballant per aquesta zona. Està subjecte, més que res, perquè vostès són els que saben exactament com funciona el barri. Nosaltres a vegades ho veiem una mica des de fora i igual no hem tingut en compte alguns matisos que sí que necessitem amb la seva ajuda per poder acabar de tancar-ho tot. Però en principi la cosa aniria més o menys com els he comentat. A ver, yo por ejemplo me toca zona blanca, pero ¿puedo aparcar en zona verde también o no? Sí, un residente del sector 3, que he dicho es desde Avenida Roma, Rambla Nova, hasta aquí, la persona que tenga la condición de residente podrá aparcar con precio de residente en zonas verdes y naranjas en todo el sector. O sea, aunque usted viva aquí, podrá aparcar en la calle Jaime I Verde, lo mismo, o cualquier otra calle del sector donde usted sea residente. Muy bien. Pagando. Por todos los sitios ya pagando. Ya no pueden, ya no hay diferencias aquí. Ya no hay diferencias. Para los residentes, en una palabra. Claro. Tenemos que ir pagando. No tiene un señor dinero para comprar un local y quiere que ir, si tiene un coche tiene que pagar por cojones en la calle. ¿Qué le parece? ¿Está bien? Es un residente. Diga usted. De tanto ensamblar. Espera, Tomàs, espera. Al carrer de darrere hi ha 3 tallers de cotxes. Llavors, això suposo que anirà identificat amb algú. Perquè, per exemple, si jo arribo, com vaig sempre, arribo de treballar, i tenen tots els cotxes allí, perquè cada taller té 3 o 4 cotxes o més, esperen que en treguin un, no posen a l'altre i tu no pots aparcar mai. O sigui, si estan aquells cotxes allí aparcats, jo visc allí... No podran estar aparcats. No? Si no paguen, no. I pagant, vull dir... Hi haurà algú que això ho vigili. Nosaltres, un cop es regula una zona, el que posem són els vigilants que tenim nosaltres pel carrer, que van passant cada X temps vigilant aquell sector. Vull dir, evidentment, si hi ha una persona que infringeix... Perquè aquell carrer, per exemple, és tot d'ells. La treuen una, posa l'altra i aquell xigarí perquè jo arribo de treballar, per exemple, jo treballo per la nit, no? Com a infermera. Llavors arribo a les 8:30 del matí i hi ha dies que arribo a casa a les 9 tocades, perquè, clar, estan allí, treuen uns, vull dir, aquests xanxullos que s'han de pagar. A veure, en principi, els residents tenen 3 maneres de pagar. 3 maneres. Una, traient una targeta identificativa que posant-la al cotxe i es paguen trimestral o anualment
tipus ITB, ho gestionem des de l'empresa d'aparcaments, que les oficines les tenim a l'aparcament Saavedra, que és un tipus ITB, que et posen una engina, tindràs una targeta identificativa on posant-la al vehicle, el vigilant ja sap que aquell vehicle és resident. I la matrícula, quan algú es ve a donar d'alta, nosaltres aquesta matrícula la informem dins del sistema i en cas de tenir que consultar-ho ens diu aquesta matrícula és d'una persona que és resident. Aquestes dues modalitats, tant trimestral o anual, van per aquesta via. I després el que existeix és una targeta on tu pots anar al parquímetre i treure el tíquet cada dia. Això sí, exigeix que cada dia hagis de treure el tíquet. Però evidentment, igual hi ha una persona que diu, escolta, jo pel que sigui, per les meves circumstàncies, no aparco tots els dies. Per què? Perquè, mira, una setmana estic aquí, però no ho sé, després hi ha una altra setmana que me'n vaig a Salou que tinc un apartament, no ho sé. Per què m'he de treure jo un distintiu trimestral si jo hi ha dies que igual no ho utilitzo? Tenc una targeta diària i jo el dia que ho necessiti me'n vaig al parquímetre, trec el meu tíquet, me'l poso al cotxe i pagaré aquell dia. La persona que opta diu, no, escolta, jo tot l'any torno a la mateixa casa i he d'aparcar tots els dies al meu carrer, el que pot optar per més comoditat és per la targeta de resident trimestral o per la targeta. La residencia. Para acreditar la residencia. Uno, la persona tiene que estar empadronada en el sector de regulación, ¿vale? Es decir, tiene que estar empadronada en este sector. Ese como requisito principal. Y segundo, el vehículo del residente tiene que pagar el impuesto de matriculación en la ciudad de Tarragona, ¿vale? Estas son las... Perdona, ¿de matriculación o de circulación? De circulación. Esos son los dos requisitos. A partir de ahí hay algunos matices. Por ejemplo, coches de empresa. ¿De acuerdo? La persona que trabaja y que la empresa le cede un vehículo. En este caso, el empadronamiento siempre lo vamos a exigir, que el residente nos certifique que es residente de la zona, que está empadronado allí, y pediremos un certificado a la empresa, que nos traiga un certificado diciendo que la empresa certifica que aquel coche es conducido por tal persona. Es decir, en principio, el residente, en cuanto a documentación, es bastante sencillo. Todo lo que es la documentación del vehículo, lo que puede ser el impuesto de circulación para acreditar que se paga en Tarragona, esta documentación sí que nos la tienen que fotocopiar y nos la tienen que entregar. Lo que es el empadronamiento, no hace falta que vayan al ayuntamiento a buscar un justificante de empadronamiento. Eso desde la propia empresa podemos acceder y comprobar si con el DNI de la persona, si esa persona es residente del sector o no. Estem en fase d'estudiar com ha de quedar per això venim, és més una conversa, explicar-los una mica quina intenció hi ha, però dates no li podem donar perquè primer de tot, fins que no tinguem tancat una mica el plànol de regulació on estiguem tots més o menys d'acord, no ho tirarem endavant. El sector de la calle Real, ¿cuántas calles cubre? A ver, desde la Plaza de los Carros, estación del tren, subiendo hasta la Rambla Nova, toda la Rambla Nova, hasta la Plaza Imperial Tarraco, de la Plaza Imperial Tarraco, Avenida Roma y bajando Vidal y Barraquer, todo ese sector es el sector 3, donde los residentes de este barrio tendrán preferencia a la baja. Jo me volia fer una pregunta. Només serveix per als cotxes que tens a casa, per als fills no serveix, no? Perquè encara que vinguin fora, vinguin cada dia a dinar a casa. El cotxe, sí, un resident, jo dic, ha d'estar empadronat. Després, tots els vehicles que vagin a nom d'aquella persona són susceptibles de treure la targeta de resident. Evidentment, si el seu fill no és resident de la zona,
ja no pot obtindre la targeta. Ha de pagar cada dia €1 per vindre a dinar. No, de 2 a 4 no funciona. No, és que ve a les 4, ve de les 4 a 5 i mitja. Clar, cada dia ha de pagar €1 per vindre a dinar a casa meva. Jo estic d'acord, que es posi una zona verda i tot, i estic molt d'acord. Però que no estic d'acord que ma filla per vindre a dinar a casa hi ha de pagar €1 cada dia. La filla també la demana. Ja, però és que són €5 a la setmana. No? Tindrien que haver un puesto per... És que s'ha de pagar tot arreu, ja ho sé, i estic d'acord. A veure, jo estic com aquell senyor, ma filla ve al migdia a dinar a casa i després ve a la nit a buscar la nena. Llavors paga. Jo la trobo, sí, a l'hora que arriba ma filla, sí. Llavors jo em trobo que, clar, ella tindria de pagar al migdia per aparcar i a la nit una altra vegada per aparcar quan ve a buscar la nena. Depèn. Si aparca en zona taronja, el tíquet és per tot el dia. Vull dir, ella pot pagar al matí, marxar, tornar a la tarda i el mateix tíquet li servirà. El mateix tíquet li serveix a la zona taronja. El mateix tíquet li serveix perquè ella ja ha tret el dret a aparcar tot el dia. Ara és veritat que si marxa, després, si no troba el mateix lloc, clar, nosaltres no li podrem garantir que tingui el mateix. No, però bueno, si és el mateix, sigui carrer de Mar, sigui carrer Lleó, aparcant allí, vull dir, serveix el tiquet. L'horari de regulació és de 9 al matí a 2 i de 4 a 8. Tot el que és fora d'això, de dilluns a divendres, tot el que és fora d'això no entra en regulació. És que ella arriba aquí a les 7 Pero, Rosa, que de 2 a 4 no es paga. Sí, pero es que ella llega aquí a la 1:15, 1:20. Después llega a las 7:15, ya lo sabes tú, 7:20. Llavors, clar, ha de pagar al dematí, al migdia i ha de pagar a la nit. Però, permeteu-me una parada. Si arriba, això és... Ho dic perquè per l'experiència que hem tingut en l'altre part. El mateix que quan arriba de vegades a les 7:20, mentre es busca ara mateix, si arriba a les 7:20... Mira, quan arriba a la 1:15, hi ha dies que són les 2:15, que arriba de la casa a dinar perquè no troba per què no. Molt bé. A la 1:15 segur que el trobarà, i a les 7:20 ja t'asseguro jo, i si no ja sap on trobar-me, que el trobarà. No, jo ja he confirmat. La senyora i vostè. La senyora, sisplau. Sí, la meva pregunta és perquè el mapa no ho he sabut veure. Si el carrer Jaume I, que fa cantonada amb carrer Reial, fins al carrer del Mar, és zona verda. Sí. El carrer... Es que la documentación que tenim no és de la zona 3, és de la zona 1 i de la zona 2. Penseu que no s'ha tornat el pla encara de la zona 3 perquè no és un pla que no tenim encara tancat, vull dir, estem aquí una mica per tancar-ho tot. Evidentment, ara mateix no tinc el pla al davant, però ara mateix aquest carrer està regulat, no perd. Tot el carrer Jaume I, des del carrer Eivissa fins al carrer del Mar, es tornarà en verd. Tots els carrers del carrer del Real, Castaños, Nova de Sant Pau, Rebolledo, Vers de Misericòrdia, tots seran verds també. O sigui, tots els que crucen el que és el carrer del Mar fins al carrer Lleó també seran zona verda. Exacte. A més, encara que no sigui zona verda, que tota la zona 3 és quasi tota la zona verda, i zona taronja, el resident a la zona taronja també paga com a zona verda. O sigui, que no tindríeu cap problema. Tota aquesta zona seria zona verda per al resident, encara que sigui zona taronja, pagaríeu zona verda. Jo proposem que sou president de zona verda. I com que sigui, que pensem molta gent, i la zona verda està tot ocupat. I llavors decideixo com vaig a la taronja, perquè com que jo cap de la Radera, si trobo lloc, tinc problema, no tinc problema, no. Vostè com a... Sí, per entendre'ns, vostè viu aquí, on estem ara, i es troba en condició de resident. Vostè podrà aparcar en condició de resident, encara que el seu carrer sigui com tot sigui, encara que el seu carrer no tingui aparcament, però està dins del sector de regulació. Aquí
darrere hi ha diversos carrers on no és possible aparcar, no és possible perquè no hi ha aparcament. Les persones que viuen allà es poden treure també la condició de resident i poden venir a aparcar aquí al davant, però no és que puguin aparcar aquí al davant, és que podran aparcar a tot el sector. Poden aparcar aquí al davant o poden anar més cap a l'estació de trens o sigui taronja o sigui verda. Però pot passar que tu pagant siguent resident et trobis sense plaça? A veure, passar pot passar tot. Passar pot passar tot. El que jo no li puc garantir mai és que vostè vagi a trobar una plaça. Ara, el que sí que em diu l'experiència és que trobarà. No ens ha passat encara a cap sector que algú s'hagi quedat sense plaça. A veure, ell com a administració és caute i ho està dient tal com cal. Nosaltres, com a representants veïnals, sí que diem que amb els llocs, a les altres zones, a la zona 1 i a la zona 2, tots els residents estan tenint un avantatge de poder aparcar tranquil·lament sense tenir que perdre el temps, que el temps és més valuós del que es pensem, que de vegades, al primer, jo torno a repetir, hi havia residents reacis que deien, ostres, és que 40 cèntims, sí, però sap el resident aquell, el patiment, els nervis, el temps, la benzina. Una pregunta, i aquests 40 cèntims quan de temps es van durar? Hi haurà després un dia de cop, un moment, Intentarem. Això no ho podria dir, però nosaltres lluitarem contra això. L'únic que no tinc una bola, no li puc dir en futur. Això sí que no dic. El que sí que li puc dir és que el 2014 segueix sent 40 cèntims. No, perquè clar, ara ho fas animat, buscar, que es pot ser, fas un temps i dius, ara pot tallar, ara no els tenim. I la tindran, pot tallar. No, a veure, tenen la garantia de que primer, a banda de que l'Ajuntament ha sigut caute a l'hora de parlar i d'arribar a un acord, i com poden veure, inclús els limits que encara són dels antics, perquè fins el dia 1 d'agost no s'inicia, que van a 2,30 o 2,40 la zona taronja. Inclús l'Ajuntament el que ha fet per facilitar a tots els residents, i no sols els residents, sinó els treballadors que venen a marcar les zones taronges, que són molts, hem arribat amb una entesa i ho han reduït a €1 sol. I eren €2 i pico. Vull dir, l'interès no és en cap moment, quan nosaltres ho hem vist així, si no ho vedéssim així, també hi aniríem a lluitar. En cap moment hem vist nosaltres que això no sigui amb un benefici del veí, un benefici del medi ambient, un benefici del restaurador i dels comerciants de la zona. I en cap moment creiem que és un benefici, és un intent de recaptació. Si no, nosaltres seríem els primers que lluitaríem. Primer com a president de les associacions i la federació com a coordinació de les associacions. Has dit que per terres del Pic i tot això hem d'anar a l'Ajuntament de Saavedra? A l'apartament Saavedra. L'apartament Saavedra on l'han tomat a Can Pau? Sí. Estava la policia. Estava la Guàrdia Civil. Avinguda Catalunya. Al costat on estava la Guàrdia Civil. I estava al quartel de la Guàrdia Civil. Allà dintre hi ha l'entrada. Bueno, sí. I llavors, quan de temps ens avisareu perquè ja puguem dir tot això per parlar? Ens avisarem amb molt de temps d'entrada. No, per això no... Ens trobem un dia per l'altre i no tinguem paper de l'arribada. Vostè pensi que nosaltres, normalment, li explico una mica la manera d'actuar quan hem anat implantant zones. És, primer veuran que aquí hi ha uns senyors amb unes màquines que estan pintant els carrers. Després instal·larem les màquines dels parquímetres. Un cop entra en funcionament, que ja està tot ben instal·lat, sempre han donat uns 15 dies, més o menys, on ja està en vigor la regulació, però que els nostres vigilants no multen, sinó que informen.
Llavors van passant i van informant, escolti, això és un sector nou, ja està en regulació, no està vostè posant tíquet, recordi que a partir del dia tal, si vostè no posa tíquet, sí que el podrem. Vull dir, aquesta campanya d'informació sempre la fem. Normalment sempre fem bustiatge, deixant a cada bústia els tríptics informatius. Abans de començar la regulació, per dir-li, vostè, si té la característica de resident, doncs passi per aparcaments de Vedra, tregui-s'ho, quines opcions té per treure's. Abans que algú vingui aquí a regular, li dic jo que farem tot el possible perquè s'enterin tots. És que no ho sabia que hi havia oficines de llocs, no ho sabia. I ara per això m'estava donant... Estem amagats. ¿Algún mestre, alguna otra pregunta, algún neguín? El ticket supongo que habrá que sacarlo diariamente, ¿no? O sea, no puedes coger y poner, por ejemplo, poner 80 céntimos para 2 días. Y cada día tendrás que sacar el ticket. Cada día tendrá que sacar el ticket. Lo que sí que es verdad es que a partir de las 8 de la tarde, que acaba ya la regulación, a partir de las 8 y 1 minuto, si usted mete 40 céntimos, le da el ticket del día siguiente. ¿Vale? Esto porque es así. Sobre todo hay muchas personas gente que va turnos, que llega a casa a las 10 de la noche y que al día siguiente no tiene que ir a trabajar por la mañana porque el turno es otro, puede cuando llega a las 10 de la noche sacar el ticket, poner el ticket y le sirve para el día siguiente. No se tiene que despertar a las 9 de la mañana del día siguiente a bajar a poner el ticket. Ahora, si su problema, si son 2 días, no hay problema. Si ya es para más, evidentemente la máquina no lo permite. Pero lo que sí que puede hacer es sacarse el distintivo trimestral y usted sabe que desde enero a marzo, o desde abril a junio, o desde julio a septiembre, lo tiene cubierto. Es decir, en periodos de 3 meses. O el anual. Es decir, se saca el anual y desde el 1 de enero hasta el 31 de diciembre no se tiene que preocupar de esto. Otra pregunta, ¿la situación de los minusválidos cómo queda? A ver, en principio... Si yo soy minusválido visual, yo no puedo conducir, mi esposa es la que conduce y soy un residente que no va a conducir. En principio, las personas con una discapacidad que tengan la tarjeta que les permite aparcar, que expende la Generalitat, pueden aparcar en cualquier área de regulación gratis. O sea, un minusválido no paga en zona azul, ni paga en zona verde, ni paga en zona naranja, en ninguna. Aparte de que pueda tener algunas plazas específicas reservadas para ellos, ¿no? Pero en zona de regulación del estacionamiento, si usted tiene la tarjeta acreditativa para poder aparcar en zonas de discapacitados, está exento del pago de la regulación. Siempre y cuando tenga el distintivo. Sí, tengo el distintivo. O sea, tendría que dejarlo sin problema. Exacto. Es decir, cuando aparque en una zona regulada, tiene que dejar el distintivo visible que le autoriza a poder aparcar allí. De hecho, la zona azul es la zona minusválido. Exactamente igual. Exactamente igual. ¿Alguien alguna pregunta más? ¿Algún neguín? Yo quería hacer una pregunta. ¿Para cuándo tienen previsto todo esto? No se lo puedo decir para cuándo tenemos previsto. O sea, primero vamos a estudiar bien todo. Lo que sí que le voy a decir es que lo primero que se va a hacer, es el barrio desde la Alcarma, que ya está regulado, que ya es zona azul. Ese sí que vamos a ir en breve. Vamos a ir cambiando lo que son zonas azules por zonas verdes, ¿vale? Eso sí, porque sí que lo tenemos definido. Pero este sector de aquí, que aún no lo tenemos cerrado, no le puedo dar una fecha. Primero, cuando lo tengamos consolidado, o sea, cuando lo tengamos decidido, entonces no se preocupen que les diremos de aquí 2 meses entra en vigor. Pero ahora mismo no le puedo dar más. Sí, ¿podríais informar antes de terminar de los resultados? Si no hay ninguna pregunta más. Pero lo damos por concluido. Yo creo que es aceptado por la mayoría. Muchas personas, digo, incluso los 97 comercios nos respaldan.
y yo creo que la gran mayoría, pues bueno, dando las explicaciones que ha dado con Sergi, yo creo que no hay ningún problema. Sí que es verdad que tenemos que pagar, y hoy, ¿por qué no se paga? Si hay que pagar por todo. Entonces, dentro de que nos toca pagar, pues tener la mejor movilidad para todos, yo creo que va en beneficio, como ha dicho el Pedro, en calidad de vida y en gestionar nuestros horarios, que al fin y al cabo se pierde más tiempo dando vueltas, quemando más gasolina, que no el coste económico que